Bona nit, ja estem en directe, com cada dimarts aquí, 2:15, a punt per parlar una estona en aquest xerrem de pel·lis i cines com fem cada dimarts a 2:15. Com podeu veure, avui no estic sol, estic molt ben acompanyat de l'Àlex. Àlex, què tal, com estàs? Bona nit. Hola, què tal? Encantat d'estar aquí un altre cop. Sí, perquè ja en directe crec que és la segona vegada que vens, però ja havíem fet alguna cosa més o en directe és el primer cop, ara no estic segur. Vam fer la rueda, Exacte, però la roda va ser en diferit, em sembla. va ser en diferit, jo... Ah, i vam fer la rueda i vam fer Dragonlance. Sí, La rueda exacte. potser va ser en diferit i Dragonlance sí que la vam fer en directe, que Ja, l'Albert sí, va estar molt actiu. exacte. Ja veus que te tinc com encasellat com a convidat estrella sempre que parlem d'alguna cosa de fantasia. Bueno, que està guai, perquè al final sembla que sigui l'amic lletrat, no? El que no sé què és. Però estava pensant de posar-me un emblema que de vols fantasia, truca a Àlex. Exacte, necessites consells. Bé, de fet, sí, tu i jo vam començar la nostra relació ja fa molts anys, molt a través dels llibres Sí, sí. de fantasia, i digues Dragonlance, Senyor dels Anells o La Rueda del Tiempo en el seu moment, entre moltes altres, Sí, sí. les hem anat compartint. Per tant, era obvi i indiscutible que si havia de parlar del Senyor dels Anells amb algú, havia de parlar-ne amb tu, com hem fet tantes vegades, Sí, però ara, però ara ens gravem. Abans això ho fèiem al bar de sota casa. exacte, no ho sabia ningú i ara, mira, ho sap poca gent també, però ho sap més gent. Però bé, de fet, realment no hem vingut a parlar del Senyor dels Anells, sinó que hem vingut a parlar dels Anells de Poder. Aquesta adaptació, diguéssim, dels fets ocorreguts a la segona edat per part d'Amazon. Per posar-nos en situació, quan va començar a sortir, és que vam viure una època on es començava a saber que hi hauria sèrie de la Rueda del Tiempo, després va començar que hi hauria sèrie també del Senyor dels Anells. Tu què vas pensar? La primera impressió quan te van dir Amazon farà una sèrie del Senyor dels Anells, quina va ser la primera idea que t'va venir al cap? Mm, jo crec que la primera va ser no m'ho acabo de creure i espero que no vulguin fer un reboot de lo que va fer Peter Jackson. Va. Um, crec que Peter Jackson, per tot el context que va fer alguna que no es pot repetir. Com a mínim, Correcte. jo crec que durant una generació llarga, diguem així, allò és una que ha de ser intocable. Vale? Perquè jo trobo que ara mateix no es pot fer millor. Jo Llavors diria jo que trobo ja que que no una generació, que no es pot tocar, que ha de ser com el Star ja, Wars del seu moment. Vos jo fent... crec que no passarà. És a dir, no passarà perquè jo crec que ara, no sé si estàs al cas, però els drets, tant del Senyor dels Anells com de pel·lis, l'ha comprat un grup que es diu Embracer Group, que Ho he sentit. ve ser tan gran com Tencent, que són d'aquests que tenen molts de calés, i bueno, sona la brama de que volen fer alguna amb les pel·lis, jocs, bueno, volen tornar a rampeta, no? Llavors, jo crec que és millor no tocar-ho i viure nosaltres de la nostàlgia, perquè a dia d'avui encara es veu molt i molt bé. Sí, sí, les pel·lis són perfectament recuperables. Recuperables, que, cony, es veuen perfectament. Jo diumenge passat la vaig començar a mirar amb el meu sogre, vull dir que no l'havia vist mai, perquè ell va mirar els Anillos de Poder i quan va acabar dic, bueno, què, això? I diu, no, jo no tinc ni idea, jo no m'he enterat de res. Però no has vist el Senyor dels Anells? Diu, no l'he vist. Dic, hòstia, però hem començat la casa per la teulada. No, llavors, el que et deia, jo crec que primer, que les dues notícies van anar molt juntes, la del Senyor dels Anells i la Roda del Tempo van anar molt juntes. I llavors vaig dir, hosti, anem malament per aquí. Però llavors, quan van dir que anaven cap a la segona edat, vaig dir, hòstia, és que la jugada és molt i molt bona, vale? Perquè és a dir, tu pots viure una mica encara de lo que ve del Senyor dels Anells, però et fas la teva pròpia mitologia i no t'aixafes gairebé amb res. Va semblar molt bona idea. Clar, jo de ser sincer, el meu primer pensament que em va venir pel cap va ser no la cagueu. O sigui, que tinc una sèrie basada en aquest univers, no la cagueu. Vull dir, o sigui, vigileu què feu i no ens deixeu amb una sèrie cutre per treure calés. Nunthor, perdó, moltes gràcies per al follow. Benvingut, benvinguda.
que hem de començar així parlant una miqueta dels anells de poder. Molt bona nit i espero que t'agradi el que anem fent aquí. Doncs això, el meu primer pensament va ser no la creu, de fet és el mateix pensament que vaig tenir quan van dir que farien la roda del temps i cada sèrie, pel·li o univers que diguéssim que m'estimo i em sento meu, quan presenten una nova proposta el primer que penses és a veure què ens trobarem. Després reconec que vam estar molt de temps amb la incògnita perquè no ens sortia... Hòstia, què estàvem? 2 mesos o un mes de l'estrena i crec que havíem vist un pòster o 2, poqueta cosa. No, jo crec que no. Va començar que van ensenyar la imatge aquella de... Ara sabem que és en Finrod, Sí. a Valinor, que allà vam dir, mare meva, si aquest és el nivell... Pensa que també porten, diguem, aquesta mena de lema de sèrie més cara de la història. Bueno, sí. Contínuament. És a dir, encara que no sabíem absolutament res, la sèrie més cara de la història. Però de fet vam veure això i poqueta cosa més. Sí, no vam veure gaire res. Exacte. I llavors va ser quan van començar a treure aquells pòsters, te'n recordes? Sí, dels individuals. De personatges amb les mans, amb les eines i tot. I llavors va ser quan va començar a accelerar, jo potser diria més abans, 3 o 4 mesos que van començar a fer això, teaser trailer 1, trailer 2, que dius, jo vaig deixar de mirar-lo. Sí, va haver un punt en què hi havia massa però tot això tinc la sensació que va ser més tard, que quedaven un mes o 2 per estrenar la sèrie i va ser quan ens van començar a treure coses, però pot ser, vull dir, perquè avui en dia com que ens passa tanta informació tan ràpid, em dóna la sensació que amb els pòsters ja vam començar pòsters, especulacions, aquest és aquest, que això és una cosa que si tenim temps en podem parlar una estoneta, però ha donat molt de joc als anells de poder amb les especulacions de la gent. Bueno, que això, només fent un incís, això també passa quan tu tens una sèrie que fas setmana a setmana. Sí. Quan fas això, generes que durant tota la setmana youtubers, pàgines web, anuncis facin les seves prediccions. I això amb Netflix no passa. Bueno, de fet... És a dir, cremes la sèrie i ja està, i s'ha acabat. Adéu, molt bones. No, i sort que no s'ha fet així, perquè, per exemple, jo no l'he portat al dia. M'havia enganxat a altres coses, anava a mirar altres coses, i al final he fet una apretada dels 4 últims capítols en una setmana. Però en parlàvem abans de començar el directe. Encara no fem spoilers, quan comencem a parlar sí que anirem fent, ja ficarem una alerta aquí en pantalla, però la mitja hora d'haver acabat d'estrenar-se el capítol, mitja hora d'haver acabat allò, el temps que necessites per veure'l, ja hi havia spoilers del desvetllament final que hi ha en l'últim capítol, que dius, hòstia... Però spoilers totalment... Deixeu viure una mica la gent. Fins i tot a vegades... No és que jo els busqui, no és que entri a una pàgina web i diu allò de dir t'explicamos el final, no. És que a vegades només cobris un diari o alguna cosa així, a vegades ja directament passa. Bueno, I, hòstia, molesta molt, Ja, o te explicamos quién es este personaje. I surt la foto, i dius, tio, no em carguis la foto, perquè, no sé, alguna cosa així. Doctor Pipa, bona nit. Avui hauràs estat d'un costat a l'altre, una estona aquí i una estona amb l'Albert. Als dos llocs segur que t'ho passaràs molt bé. En català. Exacte. I el que deies, la sèrie més cara de la història, 250 milions de dòlars per 5 temporades i per comprar els drets d'una part dels apèndixs i unes cartes amb anotacions de la història que engloba en aquest cas la segona edat, el que en dèiem el Silmarillion, que de fet jo crec que tu i jo en vam parlar, que tu vaig dir, jo el Silmarillion és un llibre que mai he aconseguit acabar, em sap molt de greu, però se'm fa extremadament pesat, vull dir, no puc, el trobo interessant però al mateix temps pesat, i crec que tu vaig dir, com adaptin el Silmarillion això serà un tostón d'aquests grossos. Sí, el que passa és que el Silmarillion al final no deixa de ser un quadre molt en blanc perquè com que abarca tants milers d'anys i a vegades menys algunes històries molt concretes no dona detalls. Llavors, per exemple, ja el Silmarillion t'expliquen com neixen els elfs en un llac a l'est i com es traslladen fins a les terres impenetrades. Doncs en allà,
que passa amb uns quantes pàgines, allà podries fer com 4 temporades, perquè realment et dona molt de marge de maniobra. Llavors, bueno, Bé, de fet, te l'has de prendre una mica així com si fos una gran visió del que tenia Tolkien. De fet, bé, és amb el que juguen en aquí, perquè ells tenen la potestat d'adaptar la història, omplint buits sempre i quan no contradiguin o no trenquin el cànon establert per Tolkien. Per tant, poden jugar una miqueta. De fet, jo que no em considero ni de lluny un expert amb el Senyor dels Anells, ja hi ha coses que veus que sí que van cap allà mateix o són més o menys el mateix que sabem de la història global o del que se'n diu ara mateix el lore del Senyor dels Anells, però que per lo que tu saps no són ben bé així com està passant. És com una versió alternativa que acabarà allà mateix, però fan com una mica la seva adaptació. De fet, això és el que els hi permetrà fer 5 temporades d'aquest poc material que tenen. Bé, de fet, jo no m'agradaria tampoc ser els guionistes d'aquesta sèrie perquè realment aconsegueixen encabir moltes coses que jo no em pensava que hi entrarien. És a dir, en un mateix lloc t'estan encabint Númenor, possible caiguda de Númenor, l'aparició dels hobbits, més l'aparició d'altres personatges, més la possible caiguda de Casa Doom. Vull dir que si t'hi fixes, moltes coses que tu ja sabies sobretot per la pel·li o per coses més bàsiques del Senyor dels Anells, han fet que tot quadri amb la mateixa línia temporal. Bueno, no hi ha res que... És a dir, sí que és cert que agafen i ho versionen i ho adapten, però no hi ha res que digui, hòstia, això... Bueno, potser quan entrem amb spoilers n'acabem de parlar. Sí, mira, fem una cosa, deixa'm ficar el logo de spoilers aquí, així si algú entra ara sabrà que estem parlant amb spoilers de la sèrie. Per tant, ara siguem lliures una miqueta d'anar-ne parlant. Mira, el doctor Pipa, que tu, Àlex, no sé si és els comentaris. No els veig. És el que diu, que et poden fer 10 temporades si volen. Amb històries que podien fer una pel·lícula en fan 8-9 capítols i a partir d'aquí ho van allargant. Que de fet això... El Hobbit d'un llibre de 120 pàgines en fan 3 pel·lis de 3 hores. Clar. Imagina't, el Rings of Power podria durar... Tens milers d'anys per anar omplint, anar fent i el que dius. O sigui, jo crec que aquest interès perquè tot surti, és a dir, interès perquè surtin els hobbits. Hi ha molta gent que no entén el senyor, que de fet no són hobbits encara, però bueno, ja entrarem en això, però per la majoria de la gent són els hobbits dels Anells de Poder. O sigui, molta gent no entén el Senyor dels Anells sense hobbits, hi fiques els hobbits. Per el Casa Doom, fiques Casa Doom amb els nans. O sigui, estàs agafant com potser el més representatiu de cada raça per la història del Senyor dels Anells i ho fots en aquí. Que potser la segona temporada veurem Casa Doom i a la tercera veurem com cau Númenor. Potser ho podem anar fent així, però de moment a la primera ja t'han fet una visió general de tot, si en saps una miqueta saps el que està passant i si no estàs tinguent els inputs necessaris per dir, vale, mira, és com el que havia fet en Peter Jackson i és el Senyor dels Anells, perquè hi ha elfos, hi ha aquestes coses. Una persona que més o menys hagi vist el Senyor dels Anells d'una manera atenta, en aquesta sèrie, la primera temporada, veurà moltes coses que reconeixen i una mica moltes coses d'homenatge. No? És a dir, quan l'Elrond i Celebrimbor arriben a Casa Doom, no? I troben a la porta, doncs recordes, no? Quan en Gimli i l'Aragorn arriben allà i dius, aviam, el llac, hi ha el monstre, no? Sí. O quan en Gandalf, ja diguem que és en Gandalf, no? Li diu... La frase que quan es sàpiga el camí que es guiï per l'olfacte, bueno, hi ha molta gent que dirà, vale, doncs... Aquí està molt ben jugat, això, perquè no el presentes com a personatge, però si
Si segueixes, saps directament què és ell. A mi ara em sorprendria molt que no ho acabés sent, perquè no en cap moment ho diuen, però saps que és ell. Ara cremen els barcos de Númenor, si no ho és. Tu que la portes més al dia, l'ensinistrat ens comenta que ell pensava que els anells de poder es menjarien la caça del dragón i té la sensació que és al revés, que més gent està seguint la House of the Dragon que no pas el Senyor dels Anells. Jo és que els n'he acabat una i ara en començaré una altra. Per tant, no sé si haguéssim de fer una mínima comparació, que no m'agrada fer-les perquè són sèries diferents, però tinc la sensació, per lo poc que he vist, que van ser públics igual però al mateix temps diferents. És que són sèries, al final, tot i que siguin sèries basades en llibres de fantasia de molta gent, capa i espasa no, però quasi, ens entenem. És a dir, el Senyor dels Anells les pel·lis van ser, encara que no ens ho sembli, fa 20 anys, Juego de Tronos es va acabar fa 5 i va ser una explosió, no? I això t'ho estan venent com aquella sèrie que és una preqüela de Juego de Tronos. És normal que la tirada sigui major amb la caça del dragón, no? Ara, potser quan la vegis ho veuràs, la caça del dragón per mi té un problema que comença bé, he de reconèixer que comença bé, però hi ha un moment que hi ha un canvi d'actors amb els quals jo no hi connecto, amb la segona fornada d'actors, i el que a Juego de Tronos era, és a dir, tu només recordes l'opening i a l'opening començava i deies Invernalia, el muro, no? I veies que anava o tot Poniente o fins i tot Essos. I aquí no, és que aquí hi ha un moment que gairebé tot passa a la Fortaleza Roja. Llavors, si tu entres en aquest joc que gairebé tot passa en 3 o 4 habitacions, estupendo. Però Juego de Tronos per mi sempre ha sigut molt més. És a dir, si tu tens dracs, collons, treu-los. Si tengo un dragón es para utilizarlo. Sí, no, és com, si no eres un pargueles, no? Pues és això. Llavors, jo crec que d'audiències va fer més el Senyor dels Anells, per les últimes que jo havia vist, però els números de la Caça del Dragón eren molt. Per aquí diuen que narrativament en Millennial diu que narrativament li agrada molt més la Caça del Dragón que no pas els Anells de Poder. És que aquí tenim un problema gros, jo crec, i jo crec que ja podríem anar entrant a dir exactament els problemes que tenim. Sí, anem fent, vull dir, no... Jo, per mi, les Anells de Poder té, deixant de banda que artísticament i a nivell de pressupost i a nivell visual és prodigiosa, jo crec que la Caça del Dragón aquí petardeja per tot arreu. A mi em dóna la sensació que el guió, i alguna vegada n'havíem parlat també amb altra gent, li falta ritme en aquesta sèrie. Totalment d'acord. Li falta ritme i a vegades no és per el que està passant, sinó és per un problema d'edició. El capítol de les Tierres del Sud, que passa tot a les Tierres del Sud, hi ha moments que no és que no hi hagi un canvi de pla, sinó que hi ha 20 minuts que passen allà mateix. Saps? O al final la despedida de la Nori era del pal, sisplau, que s'acabi ja la despedida de la Nori. Saps què em va recordar? La marxa d'en Bilbo a Puertos Grises, que dius, tio, sisplau, era l'en Frodo, sí. Marxa d'una vegada, joder, que ja tens tot preparat. És a dir, 5 minuts amb la Nori i llavors l'Isildur, que tots sabem que està viu, i només una mà sortint d'una fusta, saps, del pal, estic viu. Això és un problema, perquè jugues a crear tensió amb uns personatges que saps que no pot ser-hi, però ho sabem nosaltres, hem de tenir en compte això, que hi ha molta gent que la veu i no sap ni qui és Isildur, vull dir, ni se'n recorda de qui és Isildur. I en Sinestrat, jo l'he vist en català, l'Àlex l'ha vist en versió original, si no m'equivoco, i el fas un segon visionat en català. En parlarem una miqueta també del doblatge en català i de com ha anat així. Però bé, que anem fent... El que dèiem del guió. El que dèiem del guió i l'edició, que realment és una sèrie que li falta ritme. També et diré que no
no totes les sèries han de tenir un ritme de John Wick o No. de pel·li de Marvel, ¿vale? La lectura, si tu llegeixes El Senyor dels Anells o el Silmarillion, són llibres que són pausats, és a dir, tu recordes arribar a Isengard y es que las hojas de los árboles en otoño caían lentamente. Bueno, pues Anillos de Poder té un altre ritme. Hi ha dies que potser t'entra més bé i hi ha dies que no. La Casa del Dragón, a vegades, bueno, pues té més xitxilla i té més història. Bueno, els Anillos de Poder és més pausada. Però també estem parlant de dos tipus de llibre molt i molt diferents. Sí. Casa del Drac és violència, sexe, traïcions i bueno, la cançó de Gel i Foc. I El Senyor dels Anells és 2 pàgines descrivint una fulla. O sigui, amb tot el carinyo que li tinc, vull dir, perquè saps que és un llibre, però no ens enganyarem, Tolkien té una manera tenia una manera d'escriure extremadament descriptiva i ens hi feia així, vull dir, dius, hòstia, doncs, per tant, els ritmes de les sèries també. Jo això no ho critico, tot i que sí que critico el fet de que una sèrie lenta, si passen coses, no és un problema. Si a mi que una sèrie el desenvolupament sigui lent, el ritme sigui pausat, però que vegis que, hòstia, van passant coses, va fent, i aquí hi ha hagut moments en què no he tingut aquesta sensació. Era en plan de, és que m'estàs allargant, si m'has fotut un capítol d'1 hora i quart, quan possiblement en 55 minuts ho hauríem pogut arreglar. M'explicaries el mateix i tindríem una miqueta més de vidilla, perquè jo no sé d'on te surt aquesta mania de voler fer els capítols tots de més d'una hora. Que dius... Ves que no sigui també per un tema de llei o de contractes que el metratge ha de ser de tant, no ho sé. No ho sé. Jo crec que no els hi fa falta, de fet el primer capítol dura 10 minuts o 15 menys que la resta. Sí, depèn si anem a hora i quart, tot és gairebé. I allà el primer capítol a vegades és una mica escopeteo, pum, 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 que llavors els personatges respiren una mica més. Jo crec que guai, l'únic que hi ha moments que dius... A vegades m'ha donat la sensació, i no sé si tu has tingut la mateixa, que aquí hi ha hagut com equips de guió. Saps què vull dir? Que hi ha hagut un equip de guionistes que s'ha encarregat d'una cosa, un equip que s'ha encarregat d'una altra. A vegades em dona la sensació que és una sèrie que no té un cor, ¿vale? És a dir, està feta com amb un algoritme gairebé, tu diries, he de posar això, això ha d'anar així, no sé què, perquè tot funcioni, però li falta com una visió, no sé, com una mica més de personalitat. Jo he tingut aquesta sensació, saps? Clar, jo aquí el problema que li tinc és, o sigui, que potser, i ara estic anant ja molt més endavant i fent allò una mica d'advocat del diable, de lo que pugui passar, que és una sèrie que podrem avaluar molt bé quan hagin passat les 5 temporades. Perquè jo crec que aquesta història central sí que hi ha de ser-hi, que de fet serà la forja dels anells de poder, l'arribada al poder d'en Sauron i segurament arribarem a la batalla final, que no sé si arribarem a veure o no arribarem a veure, això depèn de com ho tinguin, però que ara de moment el que van fent és presentant peces. Que el problema és que hem tingut 6 capítols d'1 hora i quart presentant moltes peces. Per tant, potser els hauríem de deixar veure una miqueta la segona temporada cap on te va i què ens pots explicar, perquè realment ara tenim les històries presentades, el que tu has dit, tenim el principi de la creació dels anells de poder, tenim Khazad Dûm no t'ho poden deixar així, o sigui, alguna cosa ha de ser-hi. Van tancar una porta, l'Elrond li van dir hasta luego Elrond, van tancar la porta, una fulla va caure i va despertar un Balrog. Sí, això en parlem, perquè... Sí, ja, però, és a dir, si tu treus un Balrog, és per matar, saps? Sí. Si no eren pargueles, doncs és el mateix. Si tens un Balrog, no ho sé, o tornes o fas una escena postcrèdits, m'ho invento, una escena postcrèdits on el Balrog, tio, vagi pujant, no sé, m'ho invento, però... Sí, no, has de fer alguna cosa més.
Què més? Tenim Númenor, també, i tenim la pujada de Sauron i això de Run, que sabem que és unes terres que estan en un extrem de la Terra Mitjana. De fet, per lo que jo he pogut trobar, hi ha molt poca cosa de Tolkien explicant què hi ha allà a Run, cosa que els dona molt per jugar. Jo crec que la segona temporada exploraran bastant aquest viatge, o aprofitaran el fet de que no hi ha tanta coneixement de què passa per poder-se inventar una miqueta tot el que estigui passant, i anirem fent així. Per cert, deixa'm saludar Imprim Room, que és la primera vegada que passes pel xat. Molt benvingut o benvinguda, i la resta intentem anar seguint el que ens digueu. El Cinestat deia que la segona part li feia bastanta por el que podrien fer, però ara el tema pressupost, si es gastarien tanta pasta. El pressupost continua sent el en mateix, principi, exacte. Jo crec que s'han compromès. I a més, no passa gairebé mai que una sèrie ja tingui tots els capítols previstos. Ja. És a dir, que tu et diguin, no, aquesta sèrie serà de 5 temporades amb 8 capítols i tindrà 40 i serà de tantes hores. No passa mai. No, i més. Va passar amb Perdidos, que jo ho recordi, que els van dir, teniu 3 temporades per acabar la sèrie. Però normalment no hi ha aquesta planificació. Llavors, una mica el que dius està bé, perquè dius, bueno, ells saben que tenen 40 capítols per explicar tota una història, ara n'hem fet 8, però no tenim l'espasa aquesta de Damocles de dir, ens tallaran si no funciona. Sí. I els diners continuen sent el mateix. Sí, jo havia llegit que més o menys ells comptaven que amb totes les 5 temporades s'acabarien gastant, no sé si eren 1.000 milions de dòlars en conjunt, o sigui, en quant a tota la sèrie, el que acabaria siguent en quant a pressupost. L'Àlex, merci per el follow, i mira, Life Size Squatch diu que bona nit, per començar, que ell creu que la cancel·laran abans de la tercera temporada. Jo personalment, amb la pasta que s'hi han gastat, la inversió que hi han fotut, com a mínim les 5 temporades que hi ha previstes, el que estava explicant l'Àlex, planificades, jo crec que els mantindran, perquè les xifres de públic hi són, i la pasta està posada allà, vull dir, no crec que es deixin perdre això. També volia dir que a vegades no s'han de gastar tants de diners. M'explico. És a dir, al moment que arriben a Númenor, brillant, allà, que és brutal, no cal. És a dir, no cal. És a dir, hi ha moments que sembla que vulguin ensenyar que s'han gastat molts de diners, i hi ha maneres, a vegades, una mica com més intel·ligents, de dir, bueno, pues, no? A vegades m'ha donat la sensació que és ostentosa. Clar, però... No dic dolent, vull dir, jo pago la subscripció i tal, i vull dir que volen mis dineros, però que a vegades m'ha donat la sensació que volen ser massa ostentosos, saps? De dir, hòstia, ens hem gastat molts de diners. Bueno, ja ho sé. Clar, jo aquí no hi estic del tot d'acord, discrepo una miqueta. Si tu entressis a Númenor amb una merda de port, on només veus una barca atracant en un port amb un pla curt i poca cosa així, diries, hòstia, Númenor ha de ser més gran, més majestuosa, i aquí t'ho donen, perquè realment la visió que tenim de l'illa i de Númenor en general és això, o sigui, ha de ser tot gros, magnífic, i si no t'ho donguessin ho trobaries a faltar i ho criticaries molt. Jo només dic que a vegades em dóna la sensació que no cal posar efectes, i mira que a mi m'agraden, però hi ha moments que no cal. Però pensaves, amb Casa Doom això no ha passat. Casa Doom és molt austera. És molt austera, menys quan l'Elrond entra i surt, que està allà com una espia amb les orelles així, que dic jo, els enans, tio, no veuen que l'elfo està allà escoltant? No, perquè en teoria d'haver-hi tant de soroll que no deuen sentir res ja. En Milena ens pregunta que de ser un món petit i poqueta gent. Sí, de que en general la sensació és que no hi ha grans multituds de gent a tot arreu. A mi, jo amb Númenor, per exemple, no vaig tenir aquesta sensació. Númenor és una... Trobo a faltar més gent? Més gent així en... Bueno, és que jo les Terres del Sud les he trobat una mica tot plegat, una mica
Bueno, les Terres del Sud es concentren en el poble aquell i és tot el que hi ha. O sigui, no hi ha més terres al sud. Tu ets la Galadriel, tu agafes la reina i te l'emportes en allà i ataques com si no hi hagués demà amb el Rohirrim per salvar un poble perdut. Que podria ser... És a dir, No, que a més te'l trobes de casualitat. Perquè bueno, dius, no sé, aquell jo allà poble... vaig dir, no sé si hi havia aquesta necessitat de... Bueno, i llavors el campament, bueno, no sé, a mi les terres del sud, menys al final apoteòsic, Bueno, bueno, potser és la trama que més... de més fet, coixeja, no? és el que... Bé, a petició teva, de fet, va ser una idea teva, vam fer una enquesta per Twitter a veure... Clar, la història, el que jo dic, va cap a un punt central, una història central, però aquesta primera temporada la podíem dir que l'han dividit en 4 parts. O sigui, en 4 parts, 4 històries, que vam dir que vam acordar més o menys que serien el Rondurin, que seria que apuntava una trama de la història, Galadriel i Halbrand, que anem cap a l'altre costat, aquí incloïm Númenor, incloïm tota una miqueta. Terres del sud, sí. Bueno, després Terres del Sud jo l'he considerat una part a part. És veritat, sí, perdona. Perquè, clar, bueno, no ho era fins al naixement de Mordor. Clar, quan neix Mordor, Terres del Sud puja que flipes. És un moment, però puja que flipes. Però ole, No, i molt bé... Aquest tall jo em vaig aixecar del sofà i vaig dir... Que també me l'han d'explicar, O sigui, com cau l'aigua allà i crea el vapor per tapar tota una zona de la Terra. No nos lo creemos perquè, bueno, és el que hi ha. No sé. I tot estava amb una clau que tenia aquell nen lleig. Sí, això, bueno, clar. Que són aquestes cosetes que vas posant a la història per arribar al... O sigui, on que no pots... T'has d'inventar com arribar-hi. Doncs mira, tens aquesta clau que va amb sang, que a mi com a mínim no sonava absolutament de res abans, i la fas servir per activar un mecanisme que obre les portes de l'aigua i que també dius, hòstia, molt ben pensat. Vull dir, no sé qui ho havia planejat, això. No, pensat. A més, amb els túnels, que jo pensava, mira, estan fent uns túnels per tapar-los així amb el... Sí, i anar a atacar. Poder anar per tot arreu vaig pensar, doncs està ben pensat. I quan llavors vaig veure que era una canal, vaig dir, hòstia, xapó, tio. Ara, que tot hagi de dependre de que trobin una daga per posar-la en aquella allà on han estat els elfos durant 300 anys. Bueno, rocambolesc, però és el que et dic, no hi ha res que tampoc et retxini, saps? No, et porta cap allà, és a dir, mira, ho compro, igual que compro que durant l'explosió del volcà Galadriel i la resta sobrevisquin, que dius, mira, t'ho compro perquè és així. I la que ens hem deixat, que seria la quarta, seria la història dels Peupilosos. La història dels Peupilosos que és maca, cap on ens aporta, és la part alegre de la... Bueno, alegre, sí, potser intenta ser la part més alegre de la sèrie, però té el seu moment d'orillo, i a partir d'aquí cap on ens portarà, que és amb aquesta relació que ens ajuda una miqueta a entendre el carinyo de Gandalf cap als hobbits, vale? Vull estar, doncs mira, em sembla bé. Hòstia, en Sinestrat, merci per la subscripció, moltes gràcies, merci. Això està molt ben lligat. Sí, dius, mira, no sabíem per què Gandalf estava tan obsessionat amb els hobbits, doncs resulta que milers d'anys abans, quan va arribar a la Terra Mitja, es troba els seus parents, un dels seus parents antics dels hobbits, que hi ha coses, el que dèiem, no seguim amb els llibres, perquè sí que és cert que el que serien els Peupilosos és un dels 3 ancestres del que més anant coneixent com a hobbits, però jo per lo que he trobat en cap moment han sigut nòmades ni res, vull dir, o sigui, és una llicència que s'han pres, benvinguda sigui, però que s'han pres per la història, vull dir, donem una miqueta més. Però no, tampoc és un problema, és a dir... No, i els fa simpàtics i tot, Com que hi ha molts de pobles que realment són nòmades fins que s'acaben assentant, doncs amb els hobbits, amb els Peupilosos, també t'encaixa que vagin, depenent de quina estació, a diferents punts. Sí, de fet... He de dir, però, que els Peupilosos, tot i que no és la trama que més m'apassioni, tenen el moment aquest nòmada, que van caminant amb la cançó de les hobbits. Les cançons, clar, en anglès no ho sé, en català són precioses les cançons aquestes. Les dues cançons cantades, aquesta i la del final, hòstia, molt bé.
La del final, vols dir l'adaptació del poema dels Anells? A mi no em va agradar. No, Bueno, perquè no em va acabar de fer el pes. bueno, jo crec que també podríem entrar a la banda sonora. Me l'he escoltat bastant del dret i del revés. I a part de el tema de Númenor i el tema potser dels Peupilosos, és una banda sonora que l'han dedicat molt al so ambiental. Vale? Si t'hi fixes no em molesta. Però a mi me falta un leitmotiv, saps? No has escoltat gaire la banda sonora de La Rueda, vale? No. Però La Rueda té un leitmotiv molt clar, vale? Super clar, més coral, i durant tota la temporada te van repetint la mateixa tonalitat amb diferents ritmes. Vale? Quan estan a Dos Ríos és un ritme com més pausat, no? Potser més alegre. Quan estan més a Tarbalón sona més com si fos més grandiloquent perquè sona Sedais. Vale? I quan van cap a la Llaga doncs, també canvia. Però és una banda sonora amb molta personalitat. I a Rings of Power jo he trobat a faltar la banda sonora, deixant de banda l'entrada de Númenor, que trobo que és molt potent, i aquest moment que canten les Hobbits, que a mi això sí que em va posar la pell de gallina, perquè està superbé. I l'opening és cafè per cafeteros, vale? És veritat. Jo crec que un opening l'has de fer que la gent l'entengui. Sí. Jo encara no sé què és aquell opening. Sí, jo sí, però perquè va molt relacionat, hi ha moltes coses que són relacionades amb Silmarillion i amb la creació del món. Vale? Hi ha el moment aquell, si tu vas fixant, és a dir, va havent-hi música i tal, i llavors es van creant diferents formes i si busques per internet t'ensenyen totes les formes. Hi ha un moment que la música és dissonant, que apareix com una mena de serp, allò és Morgoth. Hòstia. Vale? Perquè Morgoth, en el moment de la creació, va fer música dissonant respecte a la música que feia el creador. Però jo crec que havien de fer alguna cosa més senzill. A mi m'ho has de posar més fàcil. Mira, més fàcil? Sí. No. Inframe diu que l'opening van fent anellets, anelles i així. Vull dir... Sí, però no sempre de tots els anells. També hi ha un moment que surten dos arbres que són, no sé si són de Fëanor. Bueno, vale. I l'Ensinistrat comentava que ell li trobava a faltar potser una mica de detallets o tocs de música fent referència a la saga de cine. Que no sent aquí el tema drets, això sí que se m'escapa, si els hi pot permetre, no els hi pot permetre, o què han fet. Però referent a això, jo te seré sincer, sí. Ara mateix no reconec cap música, o sigui, tu em fiques aquí ara mateix la banda sonora o una cançó del Senyor dels Anells, bueno, dels Anells de Poder, una de la Roda del Temps i una d'alguna altra sèrie així que pogués ser del mateix pal, i no et sabré diferenciar què és una i què és altra, que això diu molt també de potser, no diré el poc esforç, ni molt menys, però sí la poca importància que li han volgut a fer un tema, tots recordem el tema de l'opening de Joc de Trons. Jo sincerament no recordo un tema central dels Anells de Poder. Vull dir... Jo crec que han volgut fer alguna una mica més neutre. Hi ha gent que per Twitter, bueno, que Twitter tothom és molt grandiloquent, no? La millor banda sonora, no sé què, doncs no és veritat. No és veritat, perquè no... Potser escoltada en solitari té alguna cançó... No està malament, no diguem que no. Però no et quedaria allò de dir, hòstia... Fins i tot recordo el moment, el que deies, quan arriba Númenor a cavall, no tinc la sensació d'allò de que del subidon aquell de música, com vam tenir, per exemple, amb la càrrega dels Rohirrim, que sí que era un moment aquest èpic més gros aquí. També és televisió, és diferent, però no vaig tenir aquest punt de dir, hòstia, aquí estem posant-ho tot a sobre. Però, mira, parlant de les 4 trames, la trama que més ha agradat, han votat 62 persones, que això, per una enquesta del canal, està molt bé, ja us ho dic ara. El 50% la seva trama preferida ha sigut la d'Elrond i Durin, cosa que jo hi estic completament d'acord. Sí, és una trama que funciona molt bé, saben a lo que van, no? És una amistat molt
molt pura, jo Sí. trobo que és una amistat com molt maca. Hi ha tot el tema del Mithril, el dubte que té l'Elrond, no? És l'amistat o la el seu permanència poble. de tots els elfs, amb Sí, el sí. poble. És una trama, només l'únic que no em va agradar és el moment que tanca la porta i venga Elrond, hasta luego. Ja. És una trama molt, molt rodona. Sí, funciona molt bé. La relació, per mi, és la relació dels dos personatges que més funciona. Sí, és la que més complicitat es dona. Potser equiparable una miqueta a la de Nori i a l'Estranyo, però per al joc que es crea entre els dos. El problema és que aquí encara és una relació que estem forjant i que suposo que es desenvoluparà a la segona temporada. Però ells dos funcionen molt i molt bé. Elrond, Robert Aramayo, això. La Dissa és molt bona, sí. Trobo que dona un paper molt ben parit. Sí. La segona que més ha agradat, suposo que no diré per descartar, però sí, perquè és de les 4 la que més, és la de Galadriel i Halvaran. També... Jo he votat aquesta. Tu aquesta és la que més t'ha agradat? Sí, perquè aquí tinc una dualitat, però crec que Galadriel en general, quan la posen al voltant d'altra gent, ja sigui per psicòpata egocèntrica o el que sigui, es menja la resta de personatges. Hi ha molts de moments que té aquest posat, no? O quan es baralla amb els soldats de Númenor, va molt passada de voltes sempre i va molt superior a la resta. Llavors és un personatge que realment s'emporta molta part de l'atenció de les escenes, no? L'únic que potser a mi m'hagués agradat que haguessin fet com a la Rueda. Llavors que referencio molt a la Rueda, però perquè són propostes molt semblants. La Rueda el que va fer va ser del pal. Part dels diners el dedicarem a contractar la Rosa Pike, i que sigui la nostra estrella. És una actriu reconeguda, molt bona, i és la nostra Moraine. I en el Senyor dels Anells han decidit no fer això. Els diners l'han posat a la part tècnica. Els actors, jo no crec que no reconec a ningú. En Robert Aramayo aquest me sona una mica, però no... Saps de què et sona? Havia fet de jove Ned Stark a Joc de Trons. Ah, exacte. Sí, d'aquí l'havies vist, sí. En el moment en què fem tot el passat de Ned, doncs és l'actor aquest. Però sí, tota la resta són no novells, no diré actors novells, però sí són actors desconeguts, molts vinguts de televisió, que també em sembla bé pel fet de voler fer una sèrie coral, una sèrie on hi ha diferents protagonistes i no voler centrar el protagonisme amb un actor o una superestrella molt i molt reconeguda, sinó que... Però és que ho fas, perquè ho fas... És a dir, no en una superestrella, però tot es vincula al voltant de la Galadriel. Sí, però ho vincules al voltant d'un personatge. Per tant, aquí dones importància a la història i al personatge, però no a l'actor. Però a mi em sorprèn que no hagin gastat calés en tenir una estrella de més renom. No sé com explicar... No em molesta, No. Que la noia que fa de Galadriel al final m'encaixa molt bé, menys quan va a cavall i riu. Té una cara una mica de pertorbadora allà. Ho trobo pertorbador, ja t'ho vaig escriure. Sí, recordo. Però a part d'això és una noia que se'n surt molt bé, Sí. Però que m'estranya aquesta estratègia quan... Si t'hi fixes, hi ha moltes sèries que al principi, per tenir més renom, sempre fitxen algú, no? Perdidos van agafar en Jack, no? En Jack i el pilot de l'helicòpter, que eren gent com més famosa, però llavors se'ls anaven a petar i llavors continuava la sèrie. Sempre és com una mica de l'esquer perquè la gent digui, és la sèrie de tals. Clar, però a mi això em sembla bé, arriscat, perquè te la pots jugar amb actors que la gent no conegui i no acabi d'anar a veure, però ja abandones el fet de dir la sèrie de... Per exemple, jo aquí una cosa que... no diré que m'ha irritat, però sí que hi havia un punt que em molestava una miqueta, és que no sé si t'has fixat, però la majoria de presentacions, entrevistes, reportatges que s'han fet per la ràdio, era la sèrie d'en Bayona. No, sí. Els Anells de Poder... I perquè estem aquí. Ja, però vull dir... Això a França no passa. Però per això, jo no... Posar un actor, actriu de renom,
era com personalitzar la sèrie. O sigui, la sèrie de, jo què sé, Viggo Mortensen fent d'Aragorn. No, però exacte. això passa a Witcher, és la sèrie d'en Henry Cavill. Fent de The Witcher, fent d'en Geralt de Rivia. Sí. Aquí no ho tens, això. Aquí tens la sèrie dels Anells de Poder i centres la teva atenció amb la sèrie i amb els personatges, no amb els actors. A mi em sembla bé. I en general, acceptant que tots fan el seu paper, per mi tots em funcionen bastant bé. No he tingut cap actor... T'ho vaig dir, això també t'ho vaig escriure per missatge, que a mi l'Isildur que jo veia mentalment no era l'Isildur. O sigui, que físicament no, dic, hòstia, no són els trets que jo em pensava, però en general... No, però fas la imatge d'Isildur, que al final del seu moment, ja, quan estàs a l'entradeta del Senyor dels Anells, dius, aquí m'heu canviat alguna cosa. Però la resta em funcionen. I Galadriel, com es diu la noia, és que ho tinc apuntat perquè té un nom raríssim. Morfydd Clark. Aquesta versió de la Galadriel, que és una Galadriel molt diferent a la que hem vist amb Cate Blanchett, funciona molt bé. Perquè té aquest to prepotent, diguem-ne així, perquè és una Galadriel prepotent, una Galadriel dura, segura de si mateixa i molt guerrera. Té un punt d'odi. Molt psicòpata. Sí, bueno, esclar, té la mort de Finrod i està obsessionada amb venjar el seu germà. Doncs a partir d'aquí hi té. A mi potser els actors que no m'acaben de convèncer, però perquè la trama no em convenç, és aquell nen, en Theo, i la seva mare, que no recordo el nom. Bronwyn. L'Arondir bé, vull dir, no, saps tot aquest debat que hi ha hagut. Perdó. Clar, el Sinestrat ha fet la broma de Theo va a Mordor. Pues per culpa seva, xaval, per culpa seva. Theo obre Mordor aquí. Theo crea Mordor. No, però no sé què deia. No, estava esperant això, que eren els que menys t'agradaven per la història. Que l'Arondir, tot i tot el debat que va haver-hi d'un elfo amb la pell negra, això m'és igual. A mi l'Arondir és un personatge que realment el punt aquest de lluitador m'ha agradat, vull dir, no... És un personatge que dintre de tot prou bé, sobretot la relació que tenia amb l'Adar i tal, vull dir, això m'ha agradat. El que no m'ha agradat són els humans d'allà. Però, bueno, i aquesta història d'amor que s'han volgut treure de la màniga formava part de l'algoritme aquest que et dic de hem de tenir una història d'amor perquè només n'hi ha hagut 2 o 3 entre elfos i humanos. Clar, això estic totalment d'acord amb tu que correspon a què hem de veure. Doncs humans que tenim? Doncs els humans que s'enfronten a Mordor i els humans que s'uneixen a les forces de Sauron. Això en Númenor no pots fer-ho, perquè evidentment no pots fer-ho en aquest moment. Sí, més endavant, teòricament, hi hauríem d'arribar-hi d'alguna manera, però ara mateix no. Doncs, per tant, què fas? Un poble on la meitat del poble està a favor de resistir, amb unes portes que són l'hòstia de resistents, les portes aquelles, perquè flipes quan intenten entrar a la cabana i no hi ha manera, i una part del poble que decideix estar a favor del senyor Fosc. I ho tens aquí. Història d'amor entre en Durin i l'Elrond no la pots fer. Entre Galadriel i Halbrand tampoc. Seria estrany. En aquest punt que està la Galadriel seria estrany que tu vegis el comandant. A més quan diu, no, és que jo estoy casada. What? What? Bueno, sí, ya lo veremos en más temporadas, no ho sé. I com ho fas? Pues, bàsicament fent un elf i una humana. Repeteixes la història d'Aragorn i Arwen, fas una versió prèvia així. El doctor Pipa diu que li agradarà veure com la Galadriel acaba com a senyora del bosc, es deia així, quan se'n va a Lothlórien, sí. No sé, no crec que arribem aquí. Diria que això passa... Al final de la 5a temporada potser ja s'estableix a l'Orient. Com que tenen l'anell i poden frenar aquesta mena de decadència dels elfs, doncs es fundarà
Rivendell es fundarà, no? Pot ser. Els Portos Grises, que és on hi ha Lindon ara, Mhm. i ella fundarà Lothlórien. I són els llocs on hi ha, no? On es para això. Pot ser. Jo crec més que acabarem quan Isildur es queda l'anell. Vull dir, amb la destrucció de Sauron. No sé si... No tinc... És que Sí, cronològicament no sabria ubicar-t'ho ara, si jo una tampoc cosa sé abans si... que l'altra. Crec que Rivendell es forma abans de l'última aliança. Vull dir que crec que perquè crec recordar en algun moment que diuen que molts exèrcits es reuneixen a Rivendell per anar cap a Mordor. Llavors, segurament Elrond ja estableix la seva casa en allà. Llavors no t'estrany que Galadriel també sí. També estigui per allà, pot ser, pot ser. No ho sé. De fet, les dues trames aquestes que comentàvem una miqueta ara, sota la Terra del Sud, i les dels peu pilosos són les que han tingut un 10% dels vots. O sigui, són les que en general a menys gent han acabat agradant. De fet, la trama dels peu pilosos està posada allà perquè has de posar-hi hobbits i perquè t'has Té de... un bon tancament. Té un bon tancament. Sí, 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 però perquè t'has de treure un... Sí, has de posar, crec, un personatge dels més coneguts a la història. Ja tens Galadriel, ja tens Elrond, que per als que coneixen el Senyor dels Anells ja els hi sonen, evidentment Isildur també, però en necessites un dels grossos, un dels que la gent va pel carrer i diu aquest és Senyor dels Anells, i per tant doncs, és la manera de ficar Gandalf, que cronològicament segurament no és exacte. Jo diria que no, però... Bueno, el llibres en principi deien que Gandalf arribava amb els altres mags on hi haurà dos Portos Grises. Vale. I quan arriben allà, Círdan, que té un dels altres anells, un dels tres anells, el té Círdan, li donen a Gandalf. Un dels tres anells dels elfs, vols dir? Que ara en tenim un, que Celebrimbor en tindrà un, Elrond n'hauria de tenir l'altre i Galadriel hauria de tenir l'altre aquí, no? Se suposa? Sí, aquí sí. Celebrimbor se'n queda un, però que no sé com passa de Celebrimbor a Círdan, però hi ha un moment que passa i després Círdan li dona a Gandalf quan arriba. Vale, jo això sí que perquè no... crec que no se'n fia de Saruman. Vale, ben fet, aquest tenia ull. Que això també és una cosa que ja ens explicaran, perquè aquí estem creant els anells a veure, a poc. Sí, tenim que la forja dels anells de poder. Això fins aquí sabíem que tard o d'hora havia de passar. Tu no has trobat que és extremadament precipitat la creació dels anells? Hi ha 3, només de moment en tenim 3. És que en queden un huevo, de fet. Ja. Ja assumim que no es crearan tots de cop, que seria el més lògic, sinó que creem, no ho sé, els anirem creant per temporades. Sí, el que dèiem, cada temporada anirem creant els anells per una raça. Però... No, m'hauran de justificar molt bé, perquè dius, mira, Celebrimbor crea els primers i el creen els elfs, cosa molt normal, perquè la idea dels anells... La idea que te venen al principi és que servirà per recuperar la llum dels Valar en els elfs i, per tant, sobreviure, explicar que els puguin fer servir per alguna cosa més i per què els donen els humans, els nans, això ens hauran d'explicar-ho molt bé, també, d'aquesta manera que ho fan. Jo, per lo que tenia entès, es creaven en conjunt per lluitar contra el poder de Sauron. Per tant, aquí ens anem una miqueta d'això, i que Sauron enganya Celebrimbor per forjar l'anell únic. Bueno, crec que és més que Gandalf amb una... Sauron amb una forma d'elfo... Sí, perquè es pot transformar. Recordem que Sauron és un canviaformes. Canvia alguna cosa. Sí, un shapeshifter d'aquests. Sauron és el que s'amaga en una forma i sussurra a Celebrimbor per fer tant els anells dels homes com el dels nans. Vale? I llavors els elfs d'amagat fan els seus propis. I llavors és quan Sauron ell sol fa l'anillo único o el Monte del Destino. Llavors, bueno,
Aquí jo entenc que ho faran diferent perquè jo entenc que en Celebrimbor no es deixarà enganyar per segona vegada. No, entenc que no, entenc que ara ja sap qui és, per tant és el... Llavors, bueno, potser serà una mena de... Hem de lluitar contra aquest tio, us faig aquests anells que us donaran força, i llavors en Sauron al seu moment agafa i diu, vale, doncs, com que sé com ho fas, jo en faig un i faig l'anell un. I vaig en... I en quin moment, si tu vas entendre com Celebrimbor decideix o descobreix que el Mithril otorga com poders omnipresents o poders il·limitats, perquè jo aquesta part no la vaig entendre. Bueno, com que s'inventen aquesta història de la luz dels Silmarils que lluiten contra un Balrog i d'això en fan el Mithril, i d'això, com que té la llum de Valinor, ens salvarà a nosaltres. Hòstia, bueno, però ja. Jo ho trobo una mica així, això, vull dir... Jo és que ho vaig trobar, dic, dic, hòstia, tens... Una mica patillero, Sí, tens 5 temporades, acabes de descobrir el Mithril, perquè acabes de descobrir-lo, i te'l donen una mierdita així petitona. I a partir d'aquí ja fas la idea de que pots... primer pots barrejar-lo amb un altre material, que aquesta barreja li conferirà doncs, més força i podrà canalitzar el seu poder. Dius, hòstia, hem estat 2 capítols admirant paisatges gairebé i anant, tardant 15 minuts a tallar un arbre, una baralla per allà al mig amb els elfos i els orcos. Sí, hòstia, dedica-li allò menys i dedica-li una miqueta més a explicar com desenvolupes tota aquesta teoria. Sí. Això ho fan a la primera, vull dir que jo al laboratori, a vegades, quan he de provar coses, les faig proves fins a llavors fer... Aquí tenen un fallo, que hi ha un moment que explota una miqueta la forja, però al cap de 30 segons ja ho tenen allà, ho tenen tot fet. I lligat amb el Mithril, el que dèiem abans, o sigui, qualsevol persona que conegui mínimament el Senyor dels Anells sap que Casa Doom cau a la foscor perquè los enanos cavaron hasta profundidades no sé què i van despertar el Balrog. El Balrog aquest té el son molt poc profund, o sigui, cau una puta fulla. A mi això em va deixar molt a quadros. I el que dius, si ensenyes el Balrog, el treus. Clar, mira quina escena postcrèdits no hagués estat el Balrog allà pujant cap a dalt. Clar. L'únic problema que hi trobo és que teòricament, per dir-ho així, Durin ha de morir amb el Balrog. O sigui, Durin en teoria hauria de morir quan perden Khazad Dûm, per jo recordo. I suposo que volen donar-li una miqueta més de xitxa al personatge. No, que potser la segona temporada, és a dir, serà una mica la lluita dintre de Khazad Dûm per no, és a dir, es veurà envaïda per orcos, no? Entenc? Liderades pel Balrog i poden fer una mena de zona de guerra. Clar, però, hòstia, jo per fer això, sincerament, hagués preferit que no te l'ensenyessin. Que bàsicament descobreixes el Mithril, fas tot el dels anells, molt bé, i a la segona temporada fas que el Durin pare permeti l'excavació, o Durin ja passi a ser rei i estiguin fent l'excavació, i allà descobreixen el Balrog, i el Balrog ja a fondo, o sigui... Però ja saps que hi ha un Balrog a Moria, ja ho saps, perquè està en les pel·lis, doncs l'ensenyes perquè saps que la gent està esperant que surti un Balrog en allà. Sí que estaria bé que per ensenyar el que l'has ensenyat no ho facis, però més o menys tothom estava esperant que aparegués en algun moment. Ara, tirar una fulla i que la fulla el desperti, nano, mira que és a dir, per haver dormit 2.000 anys o menys anys, ja té un son... Té un son poc profund. I clar, jo per mi no era necessari perquè ja havíem vist un Balrog. O sigui, el que deies, amb la creació del Mithril ja veus un Balrog amb una escena molt bonica, s'ha de dir, o sigui, visualment és preciosa, l'arbre amb la llum blanca dels Valar i l'arbre amb la flama del Balrog, em va semblar molt, molt poètica, molt maca, i per tant aquí tu ja tens això, no m'ensenyis l'altre, però bueno. Va, a veure... No sé què ens queda per...
Havíem fet una miqueta el tema dels personatges, vull dir, havíem parlat de Galadriel, tu has dit lo de l'Ismael Cruz, el que fa d'Arondir, que tenim aquí una barreja de personatges originals, originals, propis del llibre, i una barreja de personatges inventats, que ens serveixen per allargar la trama. Jo, en general, tots no funcionen bastant bé. Els que trobo més estranys, i m'hauran d'explicar una miqueta més, són aquestes 3 entitats màgiques que busquen Sauron, que això, per lo que he arribat a llegir o veure, en teoria haurien de ser com una espècie de bruixes, bruixots, sí, que estan a Run, perquè teòricament Run va quedar com una espècie de refugi per seguidors de Morgoth, i allà també hi ha una espècie de cert culte a la figura del senyor Fosc, i fan aquesta espècie de recerca de Sauron. El mateix que deies abans, és a dir, li has de donar marge de maniobra a la sèrie. Llavors pot ser que això t'ho expliquin, arribis a Run, amb en Gandalf i la Nori, i en allà et trobis que hi ha tots els molts seguidors de Sauron encapçalats per aquesta gent. I també, que tota aquesta gent se'n va cap a Mordor. Sapiguent, entre cometes, el que és Run o el que representa Run, no veig clara la relació de que Gandalf vagi cap allà. Veuria que hi anés Sauron, però no... Com que li han dit que les estrelles que ell està perseguint es veuen des d'allà... Ja, no ho sé. Mira, l'Ensinistada ens pregunta quina creiem que pot ser la batalla que han anunciat d'una duració de 2 capítols a la temporada 2. Podria ser les mines de Moria, no? Podria ser les mines de Moria, perquè no crec que veiem... Què més tenim? Tenim Númenor, doncs la caiguda de Númenor no és batalla, si no m'equivoco, no? No, sí que és batalla. És batalla? És a dir, hi ha un moment que Sauron s'aixeca i totes les tropes de Númenor se'n van cap on hi ha Minas Tirith, més endavant, i allà ells munten una avançada i llavors allà derroten a Sauron. Vale, però això estem parlant de... Jo que això ens aniríem més endavant. Bueno, pot ser el primer capítol de la segona temporada. Sí. I llavors ells s'enduen a Sauron, el capturen, ell es deixa capturar. Vale, és quan i se va l'emporten a Númenor. I hi ha Farathon, que en els llibres... Si Farathon es diu, sí. Que en els llibres és el rei de Númenor, no? Serà rei de Númenor perquè entenc que en algun moment aquesta la Míriel se la petaran. Bueno, com que tindrà té la ceguesa i suposo que ell, ja se'l veu que és una mica trepa, ho aprofitarà, suposo, per agafar el comandament. També m'hauran d'explicar molt bé com després, si Sauron va allà, com ho justificaran, el fet de que... suposo que sí, que l'atraparan o alguna cosa. L'atraparan, se l'emporten allà i llavors al final, amb això que fa ell, acaba sent conseller d'en Farathon. Ja. En Sinestrat, doncs, bona nit, moltes gràcies i merci. Bona nit. Anem a passar-nos-ho bé, i sí, el que dius també, 2 episodis de batalla només, tinc ganes, però poden fer pesats i tot, si només hi ha batalla durant 2 episodis, espero que ho... Bueno, mira la Guerra dels Bastardos, no? És un capítol, no? Sí, és un capítol, però va ser brutal. Sí, però una cosa és un capítol, l'altra cosa és 2 i parint a mitja batalla. No sé a veure com ho farem. Doncs una miqueta tots sí que ho hem anat comentant, no? Què esperar de la segona temporada és el que hem dit, no ho sabem, però tenen molt per jugar. Va per llarg, però? Va per llarg. Sí, jo crec que d'aquí 2 anys no el veurem, em sembla que és. No, mira, per exemple, la Rueda sembla que s'anirà a principis de 2023. A principis de 2023, estem parlant, suposo, de primer trimestre, no? Jo crec que potser serà març-abril. Però aquesta, jo crec que fins al 2024 no veurem, no tindrem estrena. Jo crec que fins Nadal 2024, jo crec. És temps, per tal com van les coses avui en dia és temps, però si es fa ben fet... Aquestes grans, com si t'hi fixes, de Witcher, és a dir, normalment el període sol ser 1 any i mig. Fixa't, per exemple, amb Stranger Things. A Stranger Things s'han donat peron per fer-los i... No, però jo si el peron
si el resultat justifica el temps d'espera, em sembla perfecte. Sí, però Stranger Things ha sigut, jo crec, més un tema també d'agenda ja de tots els involucrats. També pot ser, però vull dir, prefereixo que esperar-me 2 anys i tenir una segona temporada de nivell que no pas treure l'any que ve ràpid per voler anar a aprofitar l'estrabada que té ara i trobar-nos que el nivell baixi bastant. Per tant, seria un error, Sí, haurem d'esperar. Vaig llegir el tema rodatge, però ara mateix no ho recordo, com estava previst el tema de rodatge de la segona temporada. Ja han començat a rodar, vale. És el que estava mirant. A rodar i s'ha vist les restes de les Terres del Sud, que suposo que encara hi ha l'actor de l'Isildur allà esperant. Pobret, que és... Aquí. Sap greu, perquè dius, hòstia, saps que Galadriel no morirà en cap moment, saps que Isildur no morirà en cap moment, saps que el Ron tampoc... Dius, bueno, va, anem... I la resta, pues, vayan passant, no? I la resta... Saps que Celeborn en algun moment apareix, també. I tens personatges que saps que els has d'aguantar per la sèrie, per tant, jo entenc que vulguin crear una mica de tensió pel públic en general, però que fa gràcia. Dius, mira, hòstia, si em mates a Arindor o fas veure, dius, hòstia, com que aquest personatge no sé qui és, doncs sí que em crees la tensió de què li pot passar. Que m'enterguis a Isildur, sé que després sortirà. Doncs aviam, va, fem una cosa, posa-li una nota en aquesta temporada. Mira, et diré que potser li posaré en conjunt, per tot, per a producció, història, potser li posaria un 7. Doncs mira, l'hem clavat, jo també l'he posat un 7. Mira, Life Squad, en ell li poso un 6. També, jo estava entre el 6 i mig i el 7. Val. Jo me'n vaig al 7 perquè visualment és el que hem dit al principi, visualment és espectacular. Crec que està fet amb molt de carinyo, que això també s'agraeix, o sigui, per tots, per guionistes, per actors, per tot crec que està tractada amb molt de carinyo cap al món i cap a la història, però no deixarem que té fallos, té errors, independentment de subsanables, subsanables. Sí. Però que són petites cosetes que es poden anar millorant i faran la sèrie molt més bona. Jo, per mi, per exemple, el que dèiem també, la immediatesa de Twitter i la grandiloqüència de Twitter, allò de la millor sèrie de l'any, jo per mi aquesta no ho serà, i mira que m'agrada El Senyor dels Anells i mira que tenia ganes que ho fos, però no ho serà, perquè hi ha propostes més interessants, tot i lo bona que és aquesta. Per tant, un 7, jo l'he deixat amb un 7, tu també, Life Squad un 6. La part bona és que he sentit comentaris de gent que suposo li posaria notes més fluixes, però bueno, jo crec que ho tindríem. Però hi ha com reaccions molt tíbies. En aquesta sèrie hi ha potser reaccions més tíbies que les reaccions allò de dir, buah, quina passada, no? No, perquè aquests els... Bueno, perdó, pensava que volies dir de criticar, perquè de criticar realment la sèrie ha tingut que aguantar el seu. Llavors, jo hi he estat donant voltes i, tot i que segurament no hi estàs d'acord, vaig disfrutar més la Rueda que aquesta temporada del Senyor dels Anells. Hi ha coses que m'emplenen més dintre de les limitacions econòmiques de la Rueda. Sí, que això les fa jugar lligues molt diferents. I dintre que cada vegada que sento més coses es veu que tot el que tenien planejat a partir del 6è capítol no el van poder fer. Llavors, per tema de Covid i tal, jo en general em vaig quedar més content que amb els Anellos de Poder. Mira, per tot, en Lifewatch apunta una cosa interessant aquí, que diu, clar, amb el hype que té la sèrie, tothom s'espera una gran sèrie i, per tant, som molt més crítics quan això no se'ns ofereix. I de fet, també li juga en contra, des del meu punt de vista, el fet de que molta gent va a veure El Senyor dels Anells, retinguent en memòria
grans batalles, batalles de Minas Tirith, ho té tot en allà, i que evidentment, el que hem dit, aquesta sèrie no és així. La història que ens està presentant no té aquest ritme, ja hi arribarem segurament, o sigui, ja hi anirem arribant a això, però aquesta presentació és molt més lent. Mira, bona nit, Xen, què tal, com estàs? Ell diu que com a guió prefereix el guió molt més de la Roda del Temps, que no té comparació, que és molt millor, i que producció hi ha molta pasta. I això és de fet n'havíem parlat tu i com vam fer que encara deu estar penjat a YouTube, l'especial de la Roda del Temps, en vam parlar, li falta pasta a la Roda del Temps, i això es nota, sí, es nota. Sí, totalment. Però ho supleixen amb una personalitat, és a dir, bueno, no sé si el seguiu per al Twitter, però el que és el director showrunner de La Rueda és un tio que ho dona tot. Llavors, és veritat, el tio impregna molta part de la seva personalitat a la producció de La Rueda i jo crec que ho centralitza tot, no? I el tio li impregna una personalitat al projecte que jo m'esperava a Anillos de Poder i que a vegades m'acosta acabar de veure-li el cor a la sèrie, saps? Potser és demanar-li molt, perquè no, els primers capítols són d'en Bayona, els segons són de tal... Clar, no sé. Això és el que hem parlat al principi, i mira, això hem comentat també en els comentaris, de que fan service del guió, és el que deies tu de l'algoritme, que et diu, hem de tenir això, hem de tenir allò, hem de tenir això, doncs ho fiquem i ho anem entrenant com podem, és una miqueta el que li passa. I bé, el que dèiem abans, hem tocat tots els temes, jo sí que volia dedicar-li un momentet a parlar del doblatge en català, perquè realment, si una sèrie d'aquest calibre t'arriba directament en doblatge en català, hòstia, és un gran què. Hauria de ser una cosa normal, però malauradament no ho és. I a més, jo l'he vist tot directament en català. Vull dir, jo faré al revés que tu. Jo el segon visionat el faré en versió original i el primer l'he fet en català. El doblatge, i saps que personalment jo sóc una persona que ho mira tot en versió original subtitulada. O sigui, excepte les que fan en català, faig el canvi perquè donar una mica de dir, hòstia, ja que ho fan i volem que ho facin, doncs que donem-li suport i el veiem així, vale? El doblatge en català és sublim, o sigui, està molt ben fet, tant per al tema entonacions, o sigui, no és el mateix sentir parlar un elf que sentir parlar un nan, que sentir parlar un humà, com a manera de parlar. O sigui, la manera de parlar dels elfs és subordinada per aquí, subordinada per allà, frases grandiloquents, les dels homes és més directa i la dels nans és, això no sé quina peso, que era com... Sí, exacte, com mastegar pedres mentre parles. I em sembla magnífic. Suposo, tu que l'has vist en anglès, en anglès també fan aquest tipus de diferenciació de llenguatge o d'entonació, diguéssim. Sí, però potser no ho noto tant com amb el català, perquè al final no és la nostra llengua materna. Normal, llavors, sí. Sí que és cert que, a més, jo l'he vista en anglès subtitulada en català. Val. Llavors, els subtítols també fan que directament els elfs parlin d'aquesta manera, com molt elegant però molt carregada, no? Perquè els subtítols també són així. Però no he trobat tant els matisos, però ja et dic, perquè jo crec que nosaltres això en català el tenim, però en anglès ens costa més. Però bueno, jo l'he vist en anglès i ara l'estic mirant en català i també t'he de dir que el doblatge és increïble i trobo el que hauria de ser la norma, no? Trobo que és de remarcar que Amazon hagi fet això i que no ho hagi publicitat. Sí, això és bastant greu, vull dir, sí. Jo no dic que ho facis bandera, però, hòstia... Sembla que no vulgui molestar, no? De dir, perdoni vostè, perquè a més ho han fet en gallec i en basc, també. Bueno, i la publicitat que se n'ha fet des d'Amazon mateix és mínim. Mira, aquí en Xena ens diu que el doblatge també, ell diu que està molt bé també, però que algunes, amb la versió original, que hi ha algunes veus més lògiques. Entenc, suposo que per al tipus de veu vols dir que t'encaixen més amb el personatge, clar, jo ara mateix no
no Potser puc... en Durin és l'únic que en català i en anglès se'm feia una mica Sí, raro. La Galadriel no. vale. La Galadriel, la veu en català és molt musical, m'encanta. Molt, Uh, una passada. Ara, bueno, com que ja no tenim l'ensinistrat, ell ens sabria dir clarament qui és cada un dels dobladors, perquè reconeix les veus, que és una meravella. Però jo m'agrada moltíssim. I sí, es publicita des d'Amazon Espanya, i evidentment Amazon Espanya publicitat en català, cosa que és que, hòstia, ja sé on estem i tot això, però Si ho els has punts fet, que guanyaries envers el target català i la gent d'aquí, hòstia, et val la pena fer un, dos, tres tuits dient-ho. El hate te'l menjaràs igual, doncs tant per tant aprofito i guanyes molts de punts en aquí. Però bueno. de fet, ara han anunciat que també doblen Jack Ryan. Sí, La sèrie que estrenen ara en breu de ciència-ficció també la fan en català. Vull dir que Amazon està treballant molt. Realment no anuncia, però treballa. Bueno, doncs ja. mira, saps? Al final... Però què et passa amb això? Que molta gent no ho sap, la veu en castellà o doblada, i després dius, hòstia, estava en català. Si ho hauria de saber, la poso en català. Clar. Però si els penes del Telenotícies, vale, van posar els tràilers i les coses en castellà Ja. i estava en català. Penes que són uns penes. Ja. Vull dir, sí, És molt trist, és molt lamentable, però bueno. És trampes al solidari, Sí, ara, sí. ara ja podem fer tertulians. Doncs, no sé, Àlex, jo ja et dic, hem comentat una miqueta tot, no sé si t'ha quedat alguna cosa que vulguis dir o comentar. No, només que li donem una oportunitat a la segona temporada perquè, per exemple, The Witcher, el salt que fa de primera a segona temporada a nivell de qualitat és molt alt. Potser encara no l'he vista, saps que la tinc pendent des de fa l'hòstia, vaig molt atrapat. Jo crec que soluciona tots els problemes que té la primera temporada de Witcher, vale? Que van voler innovar i els va sortir com el cul. Llavors fan un salt, jo crec que és un salt qualitatiu i de guió. Jo a la Rueda espero el mateix i en aquí també espero el mateix, que ells sàpiguen allà on s'han encallat. Bueno, a veure... Una gran sèrie i una gran època per ser friki. Sí, bueno, sí, portem uns anys que... No sé si ja canviant totalment de tema, només per temps. No sé si has vist un reportatge que hi havia a TV3 de la Victòria Friki o alguna cosa així, que... Hòstia, a la nostra època el dur que era ser friki i el que és ara. Has de decidir què mires. La Casa del Dragón, mires Andor o mires... Bueno, i amb la quantitat ja no hi entrem, vull dir, això potser un altre dia farem la quantitat d'anime que tens per veure ara, la quantitat de manga que tens per llegir, és brutal. Mira, doncs, Lifequash, jo en aquest cas te recomanaria que li donguessis un cop d'ull. Portem molt interioritzats, i sobretot també depèn de l'edat que tinguis, el fet de veure coses que en català veus els dibuixos i en castellà veus la resta. Que nosaltres, per exemple, i suposo que parlo també per tu, Àlex, també tenim una tradició de veure sèries més adultes, digue-n'hi joves, digues Escurçó Negre, digues Aló Aló, que són Doctor Who, veure-les en català. Per tant, a mi no se'm fa tan estrany, però sí que hi ha tota una generació que li pot costar una miqueta més veure, hòstia, Pere, vale, no t'havia conegut, no, clar, per el nom, Life Squad, vale, ara ho he entès. Doncs... Que no sé què ha preguntat. No, deia que ell se li feia estrany, perdó, que clar, no veus els comentaris, que se li feia estrany veure sèries en català que no fossin dibuixos animats. Bueno, això també és per culpa de que ens han abandonat això. Correcte. Jo tinc 2 de la Casa del Drac i 2 d'Andor pendents i boníssimes, però més d'una hora no es pot ser. Sí, és que, mira, això n'hem parlat al principi, que la sèrie, hòstia, capítols d'una hora i quart que podies petar-te en 50 minuts, i jo, de la Casa del Drac, crec que he vist el primer o el segon i prou, i encara me queden la resta. I d'Andor he vist el primer, o sigui, no tinc temps de tanta cosa, perquè tenim multitud de plataformes i sèries per veure. Doncs, Àlex, només me queda donar-te les gràcies per haver passat per aquí. Un plaer, saps? Te convidaré alguna cosa que no sigui fantasia. I quan acabis Ted Lasso podem fer un documental de Ted Lasso. Quan acabi Ted Lasso, si tinc temps a acabar-la amb res, em queda un mes d'Apple TV,
l'haig d'aprofitar, farem un especial molt Ted bona. Lasso. I la gent del chat, merci als que heu estat per aquí, els que heu aguantat tota aquesta estona, esperem que us hàgiu passat bé, que us hagi semblat interessant, i ens veiem segur la setmana que ve, el dimarts, un altre cop aquí, a 2:15. Doncs mira, el doctor Pipa també comenta que és fan de Ted Lasso. Roy Kent, tio, Roy Kent, només et dic això. És el nou Hèrcules, no? Sí, Roy Kent, puto amo, tio. Doncs va, fem una cosa, anem a fer una raid, a veure qui tenim. A veure... va, anem a fer una raid de l'Albert, va, que avui estàvem com es diu? Digue-li que ens ha contraprogramat. Contraprogramant-nos els uns als altres, i doncs clar, ells tenien moltes notícies de DC avui, que ha esclatat la bomba amb tot de notícies. Man of Steel 2, no, diuen? Man of Steel 2, coses de The Flash, coses de Wonder Woman. Avui tenien bastanta cosa per parlar. Doncs va, farem... Si aconsegueixen que algú valgui la pena. Jo els he dit, perquè m'ha dit, hòstia, diu, fem el programa avui. Dic, home, no m'estranya, dic, afanya-te abans que us cancel·lin tot el que han anunciat, que no arribeu tard. Però amb carinyo, que sap que l'Albert, que ens els estimem molt aquí, l'Albert i en Dani. Doncs va, fem una raid cap aquí. Ara començarem, si tot va bé, que això dels raids a vegades em fa coses molt rares. I l'ho dic. No dic donar-vos les gràcies a tots. Sí, parla. Ara acomiadem a tothom. Vinga, bona nit. Moltes gràcies. Adéu.